I anem a donar ja pas a la primera experiència que tenim, que és l'experiència d'educació infantil, que ens acompanyen les companyes del CEI Sant Antoni Abat, de Fortaleny, i es van a parlar... Los fans. Sí. En la seva intervenció van a pretendre visibilitzar com els ambients d'aprenentatge són espais preparats per a que els infants puguen, des d'un ambient respectuós, explorar, investigar i garantir la participació i l'accés de tots ells dins de l'aula. Sense més, les presentem. Exacte. Per tal de conèixer un poc qui són les nostres companyes, vos diguem que Patricia és mestra d'infantil i primària. La seva formació més rellevant va tindre lloc al Centre Internacional de Loris Malaguzzi en Reggio Emilia, on va contemplar multituds d'espais d'aprenentatge basats en l'exploració i descobriment autònom de la infància. Va ser un punt d'inflexió i de reflexió per començar a posar en valor que és necessari l'acompanyament respectuós i inclusiu cap als xiquets i les xiquetes. Emi és mestra d'educació infantil i de pedagogia terapèutica i està convençuda de que una escola de qualitat és possible. I per aquesta raó va iniciar, junt amb altres companyes i companys, un procés de canvi a la seva escola. Des de 2015 forma part de la Junta Descobrim Junts, una associació que lluita per sensibilitzar a la comunitat educativa en què altre tipus d'educació és possible. Sense més, donem pas a les nostres companyes. Gràcies. Moltes gràcies. Bona vesprada a tots i a totes. Primer intentarem explicar-vos un poc quines són les nostres arrels, qui som i d'on venim. I tot va començar fa molt de temps perquè Pilar Sánchez va ser la precursora de tota la concepció d'escola i mirada cap a la infància que tenim a dia d'avui en el nostre centre. Ella va estar de 9 anys com a mestra d'educació infantil a l'Escola de Fortaleny fins al curs 2009-2010 i ella era una mestra molt innovadora perquè ja va llevar els llibres de text, va instaurar la lliure circulació, també va iniciar l'experimentació per racons i el treball per projectes. I, a més, impartia molts cursos en els diferents cefires. Quan Pilar Sánchez es va jubilar, van estar 2 cursos sense cap docent definitiu al Centre d'Educació Infantil i es va desmuntar tot el que ella havia construït durant tant de temps. Però, afortunadament per al centre, 2 cursos després va arribar la nostra companya Xusa, que de seguida es va posar en contacte amb Pilar i per tal de tornar a construir el que a Pilar li havia costat tant de construir. Un temps després, en l'any 2015, vam arribar un grup de mestres a l'escola que compartíem i teníem en comú la mateixa mirada respectuosa cap a la infància i també compartíem les mateixes inquietuds. I vam decidir en aquest mateix curs 2015-2016 iniciar un nou camí juntes, realitzant moltíssima formació i dedicant molt de temps a la millora d'aquests espais. Així va ser, aquests espais foren del primer curs que començarem els nostres canvis, en el 2015-2016. El creixement quantitatiu de l'alumnat en el nostre centre en els últims anys és degut a que moltes famílies aposten per aquest tipus d'escola, ja que és un centre on l'infant se sent estimat i reconegut per l'entorn, ja que nosaltres entenem a cada xiquet o xiqueta com un ésser únic, lliure i membre actiu de la nostra comunitat educativa. I també tenim la gran sort de poder comptar en un equip directiu que ens recolza al 100% i no només és que ens recolza, sinó que comparteix per complet la nostra mirada cap a la infància. I això la veritat és que és molt d'agrair. Aquests són els ambients que tenim a dia d'avui al nostre centre. Este seria l'ambient de 2 anys, l'ambient de 3 anys, l'ambient de 4 anys i així l'ambient de 5 anys. Actualment, també en el nostre centre es treballa per ambients d'aprenentatge i per projectes en el primer cicle de primària i a tercer de primària, donant continuïtat a la nostra línia pedagògica, sobretot a les assemblees, el treball per projectes i la funcionalitat del llenguatge. La nostra manera de fer. Som una escola viva i activa, que no apliquem una única i determinada pedagogia, sinó que es basem en un enfocament multisensorial. Així, des de la nostra manera de fer, trobem una sèrie de microespais preparats i pensats per poder adquirir diverses habilitats cognitives, com són Loris Malaguzzi,
De la lectura dels 100 llenguatges del xiquet i la xiqueta vam aprendre la importància de l'atelier, espai privilegiat per a l'experimentació i la creativitat, com a mitjà d'expressió dels llenguatges diferents de xiquets i les xiquetes, i la importància de la documentació, que tot atelierista ha de guardar de quan observa, escolta i grava el treball de cada alumne-alumna. Pedagogia de la llum, coneixement mitjançant l'observació i experimentació. Piaget, de qui vam aprendre la seva suggeridora teoria sobre com els xiquets i les xiquetes construïssin el seu coneixement, del valor del xoc i l'exploració en l'aprenentatge. Vygotsky va ser més enllà en argumentar la necessitat que tot mestre-mestra respecte la zona autònoma d'aprenentatge de cada xiquet i xiqueta, en la qual pot aprendre solament. Afirmava més que és molt important la interacció entre els xiquets i les xiquetes en l'aprenentatge. Emmy Pickler, de la seva idea basada en un sistema educatiu basat en el respecte al xiquet i a la xiqueta com a persona única i irrepetible, hem basat la nostra proposta, en la qual el rol de l'adult siga un acompanyant, un guia en el seu desenvolupament que fomente el respecte i de la seva activitat autònoma. Rebecca Wild. La seva obra ens ha servit per a reflexionar sobre l'ambient com un espai estimulant que facilita l'observació, el descobriment i la llibertat. Montessori li dona importància al principi de llibertat, l'experimentació i l'estimulació sensorial, espai preparat amb materials específics per poder treballar la lògica matemàtica i la preescriptura, així com la vida pràctica. Waldorf ofereix espais amb elements naturals per a que els infants desenvolupen els llenguatges expressius i dona molta importància a la creativitat infantil. Arno Stern, basada en la idea de que tots els éssers humans tenim una memòria orgànica, la qual és universal i s'expressa mitjançant el dibuix lliure i espontani. També realitzem al nostre centre sales multisensorials, que són espais per a provocar i estimular els sentits mitjançant l'acció i l'experimentació. I així teniu algunes de les sales que hem muntat al nostre centre. Aquesta és una trobada que està basada en la reflexió de l'entitat escolar com a part inclusiva. La nostra mirada està basada en una educació lenta, tal com defensa Zabaloni en la seva pedagogia del caragol, on la importància resideix en la calma i el temps individual de cada infant en els seus processos i els seus descobriments, per tal de combatre així el ritme de vida que portem a dia d'avui tots en la nostra vida. Ja que, tal com defensa Zabaloni, nosaltres també, abans no és millor, sinó que hem de respectar el ritme de cada infant. També donem molta importància a les eixides a la natura. Aquestes eixides estan desenvolupades per tal d'afavorir el desenvolupament integral dels xiquets i xiquetes, prenent com a referent a Eike Freire, qui proclama la importància de l'entorn en el procés d'ensenyança i aprenentatge, basant-se en la idea que els éssers humans són producte de la natura i per tant no podem desvincular-nos d'ella i la necessitem per a desenvolupar-nos. A més, també donem molta importància al joc lliure, ja que no crea competència, sinó que genera cooperació amb els infants perquè negocien per tal de jugar junts i juntes i es gaudeix de cada instant sense anticipar el que va a vindre després, perquè per a nosaltres l'important és el procés, no la finalitat, perquè és allà on realment resideix l'aprenentatge en el procés. També tenim com a referent la neuroeducació. Francisco Mora, en la seva obra, exposa que segons els últims avanços científics s'ha demostrat que són persones diferents amb diferents cervells i, per tant, no es pot tractar per igual a totes les persones, a tots els alumnes, si el que volem és treure el potencial de cadascú. I també defensa el joc com a font d'aprenentatge. El nostre dia a dia. Com organitzem el nostre dia a dia per a tal d'afavorir els principis pedagògics del currículum de l'educació infantil? Desenvolupament integral de l'infant, experiències positives, xoc i experimentació, ambient d'afecte i confiança, potenciar autonomia i autoestima, desenvolupament dels diferents llenguatges. De 9 a 9 i mitja realitzem unes entrades i eixides amables. Destinem un temps a realitzar un acolliment i un acompanyament flexible, respectuós i acollidor, junt amb les famílies, on participen en els jocs i propostes prèviament preparades amb tots ells i elles, per tal d'afavorir la transició positiva entre família i escola.
De 9:45 a 10:30 realitzem les especialitats o projectes. Les especialitats fem servir aquestes sessions per tal de coordinar-nos i programar per parelles pedagògiques, així com per a preparar les propostes i els materials que siguen menesters. Els projectes es treballem amb la finalitat que comencen a adquirir estratègies de pensament, creant les seues teories i arribant a les seues pròpies conclusions. Amb el treball per projectes no pretenem que els xiquets i les xiquetes aprenguen envers el tema, sinó que comencen a debatre entre ells i elles envers els seus pensaments i teories, compartir les diferents formes de pensar i respectar-les. A la zona de reunió esdevé el centre i el cor del projecte, un espai i agrupació dels xiquets i les xiquetes on treballarem les diverses vessants del pensament. De 10:30 a 11 realitzem l'esplai. I de 11 a 11:30 és el moment de l'assemblea. Aquesta assemblea per a nosaltres és un moment de reunió i de cohesió de grup. És un moment important per a nosaltres per a crear vincle entre la mestra i el seu grup de referència, perquè és un moment en què cada tutora està en el seu grup de referència. I així, aquesta assemblea no està destinada a realitzar rutines, sinó que el que fem és reunir-nos asseguts al voltant d'una estora i contar-nos històries, contar-nos coses, moltes vegades també contar algun conte, cadascú expressa sentiments que té en aquest moment i tampoc la destinem a la resolució de conflictes, perquè nosaltres considerem que aquests conflictes han de ser tractats amb els xiquets i xiquetes que els afecta i no amb la resta. I a més també considerem que s'han de tractar en el moment i no esperar a que sigui el moment de l'assemblea, que potser és d'ací 2 hores o demà, per tal de tractar aquest conflicte. De 11:30 a 12:30 és el moment de lliure circulació. Així cada infant pot escollir l'espai on vol anar en funció de les necessitats i interessos que té en aquest moment. I aquests espais es diuen de lliure circulació perquè cadascú pot elegir anar a un lloc i després canviar a un altre sense cap problema. L'adult així el que fa és observar el joc de l'infant i sols intervé quan considera que ha d'acompanyar-lo per alguna raó. Els espais estan organitzats per l'adult i el material també està adequat segons les seues necessitats d'aprenentatge en aquest moment, que pot canviar en qualsevol moment quan veu que o perd l'interès o veu que s'han creat noves necessitats o que no s'està utilitzant per al que s'estava pensat. Durant aquest temps, la mestra referent està guiant una situació d'aprenentatge, en concret, que requereix més acompanyament per part de l'adult, i està a la seva disposició al llarg de tota la setmana. I així sí que convidem a tots els xiquets i xiquetes de 4 i 5 anys a realitzar-la. Entonces, per tal de registrar la seva assistència, la participació i el procés, utilitzem aquest quadern d'observació, que ens serveix com a eina d'avaluació a banda de l'observació de tots els moments del llarg del dia i també ens serveix per avaluar la nostra pròpia pràctica docent. A més, l'educadora, els especialistes d'audició i llenguatge o l'especialista de PT en aquest moment treballen una proposta en concret per a aquells alumnes que requereixen d'un suport més específic, tenint en compte que aquesta proposta no està oberta sols per a l'alumnat amb suport específic, sinó que està oberta a tots els alumnes que es puguen trobar allí en aquell moment. A la nostra escola actualment comptem amb 4 ambients, dels quals anem a centrar-nos en els ambients de 4 i 5 anys per tal de donar a conèixer els nostres espais. Zona de rebuda compta amb uns espais personalitzats destinats a emmagatzemar les seues pertinències, dissenyats i disposats a la seva altura per tal d'afavorir la seva autonomia. Un espai propi i de pertinència a aquesta petita gran comunitat. En aquests espais estan presents totes i cadascuna de les famílies que conviuen en els nostres espais, representades amb una fotografia familiar per a que cada infant la tinga present, sempre present. A més, compta amb una butaca per poder fer un acompanyament afectiu i respectuós sempre que algun infant ho necessite. Aquests espais estan preparats i pensats de manera que tenen en comú la zona de l'atelier, la zona de construcció i la zona de biblioteca-assemblea, encara que podem trobar diferents materials en cadascun d'ells. Zona de construcció. En cada ambient trobem diferents tipus de materials de construccions, estructurats i no estructurats, de rebuig i naturals, que afavoreixen la creativitat, com tubs de cartró,
blocs de construcció de fusta grans i xicotets, troncs. Zona de l'atelier, entès com una zona de treball on es convidem a realitzar diferents situacions d'aprenentatge relacionades amb els seus interessos i altres proposades per la parella pedagògica que acompanya aquest espai. Propostes obertes i flexibles que respecten el ritme de cada infant. A l'atelier de 5 anys poden trobar tot el material manipulatiu, així com diversos jocs de taula, sempre al seu abast, per tal de donar resposta al pensament lògic-matemàtic. A l'atelier de 4 anys podem trobar d'igual manera el material específic per donar resposta a la consciència fonològica i el llenguatge oral i escrit, entès com un llenguatge espontani, creatiu i funcional. Així mateix, el mestre-mestra és el responsable de crear situacions d'aprenentatge en tot moment, a partir de diferents propostes, provocacions o reptes. Pel que fa a la funcionalitat del llenguatge, sorgeix dins de l'ambient d'una manera natural, en el seu dia a dia, per tal d'abordar i donar resposta a les seues pròpies inquietuds i necessitats de comunicar-se i expressar-se. Funcionem amb missatgeria, així tenim unes bústies on ells i elles escriuen missatges i també a les mestres, i per tal de fer arribar a ells els seus desitjos i les seues emocions. I també tenim un espai destinat a les famílies on les famílies els escriuen missatges i ells també els responen missatges a les famílies. Tenim l'espai de biblioteca assemblea. L'assemblea, com ja hem comentat anteriorment, és el mateix espai de la biblioteca i ahir sempre intentem tindre llibres de qualitat per tal de vincular-los a la lectura per a sempre, perquè considerem que és molt important. A més, podem trobar altres espais que es complementen amb els dos ambients de tal manera que formen un únic espai de vida. Un és la nostra casa, així es fa latent el joc simbòlic, els diàlegs i les interaccions pròpies d'aquestes edats. També tenim el nostre refugi, que és el tipi, per així donar resposta a la necessitat d'amagar-se que tenen els xiquets i xiquetes i també per a connectar en un mateix. L'espai creatiu, que així podem trobar tot tipus de material per tal de desenvolupar el llenguatge plàstic, podem trobar diferents tipologies de paper, llanes, aquarel·les, tèmperes, tot tipus de material. L'espai de Minimón, que el que intentem així és despertar la imaginació i la creativitat amb tot tipus de material, estructurat i no estructurat, amb peces soltes o també amb objectes de la vida quotidiana, i així poder posar en pràctica el vocabulari i les relacions socials. I per últim tenim l'espai de natura, que té com a protagonista el fang, com a llenguatge d'expressió, de comunicació i també de connexió entre un mateix i la natura. De 1 a 2 tenim els tallers de llenguatges. En aquests tallers el que fem és realitzar agrupacions internivells amb alumnat de 3, de 4 i de 5 anys. Aquesta organització permet una atenció més individualitzada, ja que els grups són més reduïts, perquè així estem cada mestre de referència a més de la mestra de suport, per tant se redueixen els agrupaments. Cada mestra està encarregada de planificar i de portar a terme un dels tallers i els alumnes passen rotativament per cadascun d'ells en diferents dies. Aquest tipus de funcionament fomenta l'autonomia i també la responsabilitat de cada infant mitjançant el treball cooperatiu, ja que els alumnes més menuts aprenen dels més majors i els més majors també moltes vegades aprenen dels més menuts i així s'enriqueixen els uns amb els altres. El nostre compromís. Aquesta pedagogia d'escola atén als diferents ritmes individuals de tots i totes, com a escola inclusiva, ja que oferim propostes de treball obertes on cada infant és capaç de desenvolupar el seu propi ritme d'aprenentatge. Tot això és possible des d'una mirada adulta respectuosa i oberta, doncs no esperem que tots i totes aprenguen el mateix al mateix moment, ja que cada ésser és únic i irrepetible. El rol de l'adult acompanyant és el de guia, no el de transmissor de coneixements. La nostra mirada horitzontal es basa en una alçada determinada, la comunicació tàctil, la postura, els límits i la validesa cap a l'infant com un ésser amb capacitats pròpies tan vàlides com la dels adults. L'escolta activa del nostre dia a dia està relacionada íntimament amb el silenci. Només intervenim en situacions que ho requerisquen.
I ja per tal de concloure, cal destacar que aquesta pedagogia que portem a terme al nostre centre contribueix al desenvolupament integral i inclusiu de l'infant, ja que trobar-se en un espai educatiu on trobem adults que són respectuosos amb les necessitats i escolten activament el que necessiten els xiquets i xiquetes en tot moment, això sempre dona lloc a una estança inclusiva. I, a més, al mateix temps, oferir materials i ferramentes per tal que puguen autogestionar-se i autorregular-se emocionalment i socialment, i on cada xiquet puga ser i estar d'una manera integral, pròpia y en comunidad. Una escuela debe ser un lugar para todos los niños y las niñas, no basada en la idea de que todos son iguales, sino que todos son diferentes. Loris Malaguchi. I així vos deixem un trosset nostre. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara com se fica? El tindrem que posar el vídeo. Com podem ficar el vídeo? El posen els companys. Ah, vale. Gràcies, companyes, per compartir. Many days fell away with nothing to show, and the walls kept tumbling down in the city that we love. Great clouds roll over the hills, bringing darkness from above. But if you close your eyes, does it almost feel like nothing changed at all? Ara sí. Gràcies.